Què tal, com esteu? Benvinguts al Des d'aquí a Olot Televisió per analitzar les qüestions de l'actualitat informativa d'aquestes últimes hores. Avui amb en Bartomeu Compte. Què tal, Bartomeu? Bé, molt bé. Com estàs? Benvingut. Ben trobat. Avui tenim molts temes d'aquests econòmics d'indústries que t'havies portat. Jo era jove guapo i tenia que fer. Molt bé, doncs, però segur que encara conserves el criteri. Carles Oller, com estem? Bon dia. Doncs bé, diguéssim que bé. Prop de bé, diuen. Prop de bé. Prop de bé. Després d'un cap de setmana intens, eh? Bé, penso que ho són gairebé tots, ara ja. Ara en parlarem. Joan Cruminola, com estàs? Molt bé. Tot bé? Perfecte, sí. Fantàstic. Sí. Doncs que bé que estiguis avui amb nosaltres. Igualment, molt content d'estar aquí. Tenim molts temes per comentar. D'entrada, sortim del cap de setmana en què la Garrotxa ha recordat el Dia Internacional de l'Eliminació de la violència contra les dones. S'han fet diverses activitats, diversos actes. Un d'ells s'ha celebrat aquí a les escales de Sant Esteve amb l'Associació de Dones ALBA i el Consorci d'Acció Social, que de forma conjunta i també altres entitats de la ciutat s'han adherit a la commemoració d'aquesta jornada, que ha de servir per reflexionar sobre aquesta xacra social. Escoltem a la presidenta de l'Associació de Dones ALBA, la Catalina Selles, que la setmana passada passava per aquest mateix plató, reivindicant la importància de fer més polítiques per acabar amb la violència contra les dones. Cada vegada hi ha més gent que està posat en el tema, hi ha més associacions, hi ha més, no sé, abans no hi havia el consorci amb un CIAT que treballava per ajudar les dones. I tot i així, els actes de violència continuen sent-hi. És molt trist. Des del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, Maite Marco reclama la implicació ferma i decidida de tota la ciutadania per acabar amb la violència de gènere. S'està treballant molt amb les lleis, lògicament donen un marc jurídic per poder fer molta protecció i cada vegada, és el que deia el mateix manifest, no? S'estan destinant molts recursos a poder tenir espais d'atenció cap a les víctimes de protecció, però falta tota la implicació ciutadana, perquè no és de les dones només, la violència cap a les dones, lògicament, sinó que és de tota la societat. Bartomeu, es fa prou per acabar amb la violència de gènere? Bueno, crec que en pocs anys s'ha millorat molt, eh? En aquest sentit, doncs, hi ha molt més consciència d'un problema que abans, que jo crec que és etern. Abans la gent llegia el caso i explicava aquestes coses, però no transcendia d'aquí. Home, s'ha fet coses des del moment que els governs fan conselleries o ministeris dedicats a això, a erradicar aquest problema, independentment de les anècdotes o els funcionaments que hi hagi. Jo crec que és important. I això, d'alguna manera, també suposa un empoderament per a moltes dones, que també les fa que siguin molt més valentes a denunciar aquestes situacions. Per tant, hi ha una major sensibilització, hi ha un major empoderament, però encara, en aquest sentit, jo crec que es podria millorar és el funcionament de les administracions. No? Moltes persones diuen, bueno, jo he passat per l'administració de justícia, però l'altre dia hi havia un reportatge, no recordo quina emissora de televisió que ho deia, no? Primer, s'és lent, bueno, hi ha aquell judici ràpid, treure l'ordre d'allunyament, la pàtria potestat, etc. Però llavors l'àmbit penal i d'alguna manera de rescabalar les persones, doncs això costa una mica. Per tant, mai havíem estat tan avançats com ara, però evidentment doncs, falta doncs, polir molts detalls. L'acompanyament a les víctimes, que siguin més recolzades i que la situació es resolgui més ràpid possible perquè això no sigui un camí una mica de patiment. Carles. Bé, jo subscric el que dius, Bartomeu, certament. Quan parlem que aquest és un tema que s'ha d'educar i doncs, vol dir que s'ha de treballar i s'ha d'insistir i que certament s'han fet avenços i no té res a veure amb la realitat de les meves àvies, però el món d'avui encara està mancat, diguéssim, de solucionar aquest tema, per tant, amb això s'ha de treballar. I totes les accions que es fan, que siguin públiques i que posin sobre la taula i que contradiguin aquest missatge xenòfob que també està sobre la taula, xenòfob en el sentit d'extrema dreta, vull dir, no només el tema immigració, sinó qualsevol acció que sigui, diguéssim, contrària al benestar de tot el conjunt de la societat. I penso que hi hem de fer front. Per tant, hem de jugar aquesta carta perquè, si no, l'altre dia llegia que hi ha un missatge
que ens està intentant entrar per les xarxes, molt poderós, que és retroactiu, diguéssim, que ens vol fer tornar enrere en tots aquests temes. Per tant, no podem baixar la guàrdia, no podem badar, hem de fer totes les intervencions possibles i hem de visualitzar aquesta acció, i això és pedagogia. Uh-huh. Joan? Bueno, jo coincideixo tant amb el que ha dit la Cati Selles com amb el que han dit els dos contertulians. És a dir, sembla mentida, tal com ha dit la Cati, que en un moment en què hi ha cada vegada més associacions en contra de la violència, que sembla que la gent està més conscienciada, que hi ha més gent que hi treballa, encara hi hagi episodis de violència contra les dones amb la mesura que hi ha. Què passa? Doncs el que deia en Bartomeu, hi ha una justícia molt lenta i ineficient. I penso que això s'hauria d'atacar a base de dos temes. Un, l'educació, i esperar que d'aquí a una generació la cosa millori, perquè el tema educatiu és lent, és picar pedra i és anar fent. I llavors jo desitjaria que la justícia millorés en eficiència de cares a que les persones, doncs, aquestes persones violentes, doncs, tinguessin la sanció o la reeducació que mereixeria aquesta situació. Sí, només una cosa, sí. Jo crec que ell apuntava en el tema de l'ultradreta, parlava de la xenofòbia, crec que això és important. És a dir, el problema que hi ha en aquests moments que està instal·lant, sobretot Vox aquí a l'Estat i a Catalunya, és no vol drets per ningú. No vol drets per les dones, que per tant l'empoderament no existeix si es quedi a casa, no volen drets per les persones estrangeres i per tant sigui molt més fàcil de manipular, no volen el català que quedi enrere, etc. I també d'alguna manera, fins i tot, ja l'altre dia en la sessió d'investidura, i en aquests dos partits polítics no ens agraden, per tant, fora. Per tant, aquest concepte jo crec que hauria de quedar molt clar. Això afecta les dones, però afecta a tothom. El que volen és una societat amb les persones totalment sense drets desarmades, per al qual sigui molt més fàcil, doncs, els grans poders i grans estructures, doncs, manipular, no sé si és la paraula adequada, doncs les persones. Jo crec que és molt important aquest punt que ha fet. El que sí que està clar és que l'extrema dreta no para de créixer. Aquesta setmana passada sentíem que a Holanda acabarà governant l'extrema dreta, un país tan avançat com aquest. Per tant, aquest també és un tema reflexionari de valent, perquè les llibertats, diguem-ne, estan cada vegada més en perill, no? O, com a mínim, això sembla a partir del que ens fa arribant. De tota manera, jo crec que certament és així, no? Que hi ha un missatge molt poderós, gestionat vés a saber, o cuinat vés a saber des d'on, però que ens està minant, ens està intentant entrar per les vies ara més poderoses, que són les xarxes socials, com dèiem. No? De tota manera, si intentem allunyar-nos una mica de la realitat present, jo intento a vegades fer aquest exercici, que no sempre el sé fer bé, normalment no el faig com puc, però intentar allunyar-te i dir, bueno, però a la història cíclicament què passa? I veus que hi ha uns episodis que són reiteratius, no? I anem sempre a la llei del pèndol, d'un cantó a l'altre. No? I quan les coses no van tan bé com han d'anar, perquè mai van prou bé, doncs llavors hi ha un desencís general i tornem a l'extrem. No? Passen les modes, passa amb els corrents literaris, amb el corrent filosòfic de pensament, passa amb les ideologies i passa amb la política. I podríem citar altres coses en les quals també passa. Per tant, aquesta aparició, diguéssim, de l'extrema dreta ara poderosa, jo crec que se l'ha de contradir i ens ha de preocupar en el present, però visualitzant-la des de la perspectiva de la història és el que toca, perquè anem un cantó a l'altre i ja hi tornarem cap al centre o cap a l'altra banda. El que passa és que el camí pot ser llarg, depèn de com, no? Clar. Sí, jo crec que el que fan és, sobretot, agrupar el descontentament que hi ha a la societat. Ah, sí. Aquest és el tema. Per tant, els partits que sempre han defensat més o menys alguna cosa, els que ens havien de portar aquest benestar que hi havia a partir de la crisi del 2008-2009, això es trenca, no? I a partir d'aquí, a veure qui crida més, doncs té una mica més de raó. Bueno, això és una mica l'estratègia del Bannon amb el Trump, que va venir també aquí a Europa, i també juguen amb una qüestió fonamental, allò que ja un senyor va fer una poesia fa molts anys, no? Qualquer tiempo pasado fue mejor. Llavors, juguen també amb això, i sobretot missatges molt fàcils, però solucions cap. Per tant, d'alguna manera, van allò que tenim una part del cervell, tenim una part de reptil,
de rèptil, que encara d'això, que allà regulen les emocions, van allà. Per tant, traspassen la part que és analítica i quan et pares a pensar una mica i veus el que proposen, ja veus que és irracional i inacceptable. Però en aquest sentit, doncs, això ho fan molt bé. Però d'altra banda, doncs ja veiem que allà on te governen, el primer que fan és carregar-se el que jo deia, l'idioma, desmuntar les secretaries de les dones, és a dir, el que realment volen és l'individu sol i poder-lo matxacar més fàcil. Sí, però heu de pensar una cosa, ja, o sigui, quan puja l'extrema dreta és que la gent no està contenta del que fa l'esquerra. I això penso que ens hauria de fer una reflexió. Aquí, penso que el tema de fons que hi ha a Europa és l'entrada massiva d'immigrants. I jo, que sóc una persona que he treballat anys i panys amb immigrants, i que me'ls estimo i que els millors anys educatius de la meva vida me'ls he passat amb ells. Llavors, esclar, el problema no és a vegades que vinguin immigrants, és que venen de manera molt massiva i a vegades descontrolada. És a dir, per exemple, quan arriben, avui ha arribat 1.000 persones a Canàries, jo penso, tenen habitatge aquesta gent que han arribat? No. Tenen feina? No. Menjaran demà si no els n'hi donem? No. Saben parlar la llengua? No. Llavors, esclar, venen persones de manera descontrolada sense que els hi puguem garantir tota una sèrie de coses que hauríem de mirar de garantir a la gent que vingués aquí amb nosaltres, i això al final acaba donant algun problema, a vegades fins i tot algun atemptat terrorista. Què passa? Doncs que la gent agafa això i ho gira en contra d'un col·lectiu que no tindria per què girar-ho en contra d'aquest col·lectiu. Però jo em penso que si en temes de migració fóssim més moderats, vingués gent de manera més calculada, poguéssim garantir-los habitatge, feina, una capacitació professional perquè es poguessin treballar al mercat laboral, penso que la cosa, o sigui, l'extrema dreta no tindria raó de totes les bestieses que està dient. I per tant penso que l'esquerra en aquest sentit de que el món és de tothom, aquí ha de poder venir tothom, això a la llarga porta problemes. Llavors hauríem de ser una mica assenyats amb el tema migratori i de poder garantir a tota la gent que vingui tota una sèrie de coses que si no les tenen garantides causen problemes, però és que també els causaríem nosaltres si anéssim en massa a viure no sé on. Bé, jo discrepo d'això. Discrepes? Crec que no arriben ni en massa i arriben... Veiem, l'efecte crida més important és quan van al telèfon, perquè les persones que estan aquí, fonamentalment, jo crec que ho he comentat un altre dia, viuen de cara a allò que les remeses que viuen en el seu país. Per tant, moltes vegades l'efecte crida és: escolteu, veniu, que aquí hi ha feina, passareu una temporada complicada, però no patiu, trobareu feina. Mira, un exemple que potser no és tan català, però sí que és molt clar. El Maria. El Maria, les pasteres per entrar de l'Àfrica cap allà, han existit sempre. Per què? Perquè hi ha la producció d'horticultura, doncs els preus es fixen aquí a Sant Carles, a Perpinyà, i quan puja el preu necessiten moltíssimes persones per treure la fruita, per portar-la cap aquí i vendre-la més cara. I quan no, doncs tapen els vidres amb allò blanc d'Espanya i tot plat, perquè la maduració vagi més lenta. Això ha existit sempre, és a dir, quan necessites persones, les crides de qualsevol manera i les dones feina. Llavors, hi ha el problema de l'habitatge, hi ha el problema que no hi ha un control de fluxes, etcètera, etcètera. Però això també s'hi troba la gent jove aquí. És a dir, els problemes que hi ha a la societat els pateixen els immigrants, una mica més accentuat, perquè hi ha un problema de documentació, però també hi ha els controls de fluxes. Venen. Quan la crisi del 2008 al 2012, pràcticament no hi havia ningú. Jo havia fet temes de papers i quan tots érem rics i tacàvem els gossos de llangonisses, pensàvem, quan hi hagi una crisi, en aquelles cues que es feien la subdelegació del govern, hi haurà algú que hi fotrà un petardo aquí. No va passar res, perquè quan els deien, escolteu, aquí la qüestió està molt complicada, no vingueu. Per tant, l'efecte crida és la feina, s'ha d'ajudar, hi ha d'haver uns controls de fluxes, que en això sí, és una qüestió la qual n'he parlat moltes vegades amb responsables polítics i no hi creuen. Escolta, ara aquests moments és molt fàcil amb la digitalització, etcètera, etcètera. I per tant, doncs, aquí les persones venen a guanyar-se una oportunitat. El meu pare va venir de pagès i se'n va anar a treballar amb una filatura. El va substituir una persona que venia de la resta d'Espanya, i de la resta d'Espanya l'ha substituït persones que han vingut fora. Les indústries càrnies d'aquí a Olot, sense la immigració, no tirarien, i per tant tots necessitem menjar, tothom juga el seu paper i tothom
fa el que pot. Altres coses, hi ha coses que hem de millorar, control de fluxos, potser això també ajudaria, com a Canadà, quan va una persona a treballar al Canadà, té contracte, té habitatge, etcètera, etcètera. És que, Bertó, però, és que això és el que t'estic dient jo. Bueno, però en tot cas... Que fem el que faci el Canadà. Però igual que els Estats Units, quan necessiten treballadors, la frontera del Rio Grande és totalment permeable. Quan hi ha problemes o hi ha eleccions estatals o el que sigui, la cosa perd. Per tant, malauradament, el tema de la migració no es valora com un fet humà, sinó moltes vegades com un fet econòmic, i això també és una cosa amb la qual hi hem de millorar. Carles. Bé, aquest és un tema que ara toquem dos coses col·laterals. Una és el discurs de l'extrema dreta que s'agafa, com tu deies també, aquesta part cerebral més emocional i que punxa, diguéssim, la part més irracional nostra i estimula, diguéssim, l'egoisme, en el fons, estimula les passions més baixes i més còmodes que tots tenim. Això per una banda. I l'altra és analitzar realment aquesta fluïdesa en l'arribada de persones d'altres procedències. A veure, jo penso que cada vegada hem de tendir més a pensar el món amb la globalitat. Per tant, això és inevitable. És clar, les fronteres cada vegada són més anecdòtiques i la permeabilitat és impossible aturar-la. Per tant, cada vegada que diem venen persones i estem pensant, això desestabilitzarà la nostra comoditat. Però si mirem a la globalitat, en realitat aquestes persones que marxen perquè estan apurades. I si estan apurades és perquè els hem explotat i ens hem enriquit. I el nostre benestar, en bona part, està fonamentat en l'explotació d'aquests països del tercer món. I ens hem aprofitat de les seves riqueses i els hem tingut en alguns moments de la història com a esclaus i altres senzillament ens n'hem aprofitat de les seves possibilitats i dels seus recursos. Estem pagant els plats trencats de tot el malament que hem fet. Per tant, és de justícia que també acceptem la mobilitat d'aquestes persones que estan apurades i que compartim el nostre benestar, perquè el nostre benestar està fonamentat sobre la seva pobresa. Jo crec que aquesta visió més global ens hi hem d'anar entrant, costa, perquè, clar, tenim a mirar-lo des de l'estabilitat i la pau social nostra, que qualsevol cosa que la bellugui ens posa en prevenció. Però de totes maneres, Carles, de tota la gent, per exemple, que tenen les entitats socials, quin tant per cent és d'origen immigrant? Jo no tinc una dada tan precisa, no tinc una dada tan precisa, però puc dir que Càritas és majoritària, vull dir, clar, per exemple, no? Però és que és normal que sigui així. És la cosa més normal que la persona que ve sense recursos necessiti més atenció que la persona que ja està aquí, que treballa, i que això és lògic i normal. Però a més jo segueixo dient a tots que si en matèria migratòria les coses es fessin una mica diferents, desarmaríem els arguments de l'extrema dreta. I el que s'hauria de fer és desarmar els arguments de l'extrema dreta. Fem més com el que em deia aquests països que controlen l'entrada. Hi ha un exemple molt clar. A casa vostra tots deu tenir porta, no? I per què teniu porta? No hi pot entrar tothom que vulgui, el dia que vulgui, quedar-se a l'habitació que vulgui... Llavors, clar, el món global, que deies, Carles, home, sí, el món cada vegada es globalitza més, però el tanto amb la globalitat, que si no es fa ben feta, pot portar molts problemes. De la mateixa manera que el poble és de tothom, però cadascú viu a casa seva, i a casa nostra vivim molt bé perquè vivim amb la nostra família, i amb el veí del costat, com que viu al costat, també, però si haguéssim de viure junts, potser iríem garrotades. És de la veritat, és el teu veí. Doncs si ell està a casa teva i tu a casa teva, un veí fantàstic. Però imagina que és viure tots en un pavelló esportiu. Potser l'endemà iríem agrupades. Però diguem, allò de la globalitat, sí, però mica en mica i controlat. I segueixo pensant que el que s'ha de fer és desarmar els arguments de l'extrema dreta, regularitzant la immigració i donant-los els recursos perquè ràpidament es puguin integrar a la nostra societat. És a dir, només desarmarem els arguments de l'extrema dreta fent les coses ben fetes. I penso que això de la globalització, parlem-ne perquè tots tenim porta a casa nostra.
I si tenim portes a casa nostra, els països tenen dret a posar una porta. I et diuen, si va bé entraran i si no va bé potser no entraran. O en quines condicions entrarà vostè a casa meva. I per tant, jo tinc aquesta discrepància de dir s'haurien de fer les coses tal com alguns països ja fan. I llavors, suposo que l'estat del Canadà en aquest sentit no té cap argument per dir, perquè la gent entra en unes condicions, entra en una feina, entra en un contacte de treball, s'integra de seguida, no és cap problema social, perquè té el que ha de tenir, que és una feina, una família i una casa. I això és una mica el que crec que hauríem de mirar de fer aquí. Home, l'altra dreta té moltes batalles, el que ho dèiem aquí, l'idioma, les dones, els partits polítics, per tant no... Això és veritat, però amb aquest tema, els hem de desarmar els arguments. I amb el tema dels immigrants ens fa més forat. També val a dir que una de les qüestions, i això, quan hi va haver-hi l'exili republicà després de la guerra, el que funciona més bé quan tens falta de drets és les xarxes socials. I en aquest sentit, la immigració té unes xarxes familiars brutals perquè és la manera de sortir-se'n. I sobre la... Parles de xarxa social com a xarxa familiar, com a xarxa social, no les xarxes d'ara. Xarxes socials serien drets socials, que aquí hi ha la gran hipocresia de la llei d'estrangeria que et diu vine, passa-t'ho com puguis durant 3 anys i llavors et donaré papers. Per tant, aquesta és la gran hipocresia que ningú parla. Per tant, ja tens, ja dones per fet que vindran com poden, dones per fet que treballaran amb allò que puguin, i llavors al final de la gincama, vés a donar-los una medalla, et dono papers i llavors així podràs tenir més cosetes. I a més, una altra hipocresia. El primer que els permetem és l'empadronament, que jo crec que està molt bé, perquè amb l'empadronament sabem quantes persones són i, per tant, d'alguna manera pots preveure polítiques per intentar que les persones s'hi acullin. Per tant, és un tema molt complicat. I sobre la globalitat, l'extrema dreta, tant Trump, etcètera, el que diuen, Amèrica primer, per tant, tanquem l'àmbit neoliberal i jo ja he vist que amb el meu. Això, en aquests moments, amb la tecnologia i el món com funciona, és una utopia. Jo no he dit això i no soc partidari d'entrar precisament, perquè és un beneit. No, però vull dir que en aquest sentit el discurs de l'ultradreta és primer els de casa i això, per exemple, aquest que ha sortit ara a Argentina, a l'Itàlia... Un altre beneit. Un altre beneit? Sí, un altre beneit. Perquè pel que diu, pot tenir la ideologia, jo dic, els polítics poden tenir per una set de dretes, d'esquerres, del mig o de la vora, però que tinguin una mica de seny. Sí, això sí. En Trump no té seny, i en Milei no té seny. Llavors aquesta gent, encara que siguin comunistes o ultracomunistes, el problema és que no tenen seny, ho entens? I la gent vota descerebrats com en Trump. Ho entens? Llavors, per la política, doncs, jo penso que ho deixo, tingues la idea que tinguis, però tingues el cap sobre les espatlles i no diguis bestieses. I el tema de la globalització, siguem prudents amb la globalització. El menjar s'ha de poder pair. Si tu menges massa, et fa mal de ventre. I, per tant, la globalització segurament, el diu en Carles, que és inevitable, cada vegada es deu un món més globalitzat, és veritat, però tot allò que ens mengem ho hem de poder pagar. Per tant, la globalització feta de mica en mica, a poc, amb la gent que es vagi integrant, és una cosa, i la globalització tota de cop porta problemes. Per tant, jo m'he dit, al tàntum la globalització, vull dir, mengem poc i paguem bé, com tot en la vida, El procés de la globalització fa 20 i pico d'anys que en parlem i d'alguna manera es anava obrint i hi havia més benestar. Ara és una qüestió que més aviat tendim altra vegada a trencar-nos en la pròpia closca i això no sé... Perquè ha portat algun problema, Bartomeu, i la gent llavors diu, doncs tornem abans i penso del cuita, sí, però mica en mica, i ben fet. El principal problema és que els Estats Units, que marcava això, de cop i volta es veu amenaçat per potències com Xina, Índia, etcètera, etcètera, i a partir d'aquí el Trump agafa aquesta idea i es tanca amb ell mateix. Veurem com van les coses. Bé, sortim d'un cap de setmana en el qual la solidaritat estava a l'ordre del dia, s'ha celebrat el gran recapte d'aliments. Carles, com ha anat? Bé, el tema del gran recapte és un tema que agrada parlar-ne, però jo crec que és un tema que no s'hauria ni d'idealitzar ni tampoc menys tenir. És un espai, és un moment donat, un moment puntual, que per algunes persones, siguem sincers, serveix per tranquil·litzar la seva consciència amb unes aportacions que poden fer puntuals, i per altres és una aportació sincera, un moment d'aportació sincera, i que perquè senten el problema i el volen compartir. Jo crec que el tema de fons és hem de despertar sentiments o criteris de solidaritat amb la gent.
I aquesta és la clau, no? I sigui en un moment donat, que es digui gran recapte, sigui durant l'any, perquè de recapte n'hi ha tot l'any, sigui amb altres tipus d'aportacions, amb temps, amb diner, o com sigui, jo crec que aquest és el gran valor que hem de desvetllar i el que hem de treballar. I aquesta punta del gran recapte doncs, té aquest valor emocional, però no hauríem de ficar tant l'accent, perquè realment la necessitat, si és que hi és, que hi és, doncs és sempre. Per tant, i la resposta de la gent ha de ser sempre, no un moment donat per dir fem el gran foc i després ja ens en oblidem. Em preguntes quina valoració hi ha. Bé, la valoració de les dades exactes no les podem tenir. En aquest moment sabeu que el gran recapte té una línia econòmica de recaptació i una línia en espècie. La línia d'espècie, si la visualitzem, que no l'hem comptada perquè la comptarem aquesta setmana, doncs evidentment és inferior a la d'altres moments eufòrics que hem tingut. Hi havia doncs, 15-16 palets ahir entrats en el centre de distribució d'aliments, que és una aportació molt significativa i per la gent que la fa és molt rellevant i és d'agrair. És suficient? Doncs no serà suficient, evidentment. Tampoc sabem la línia econòmica com ha anat. La línia econòmica va a una bossa comuna del Banc d'Aliments i el Banc d'Aliments compra. Llavors, d'allà ens proveïm, en part, ens proveïm d'allà. Per tant, aquesta dada no ens la donen perquè, com que la redistribueixen al seu aire i també a les compres que fan quan convenen, doncs no la percebem. Que estaria bé que ho fessin. Estaria bé que ho fessin. Estaria bé que ho fessin, bàsicament, perquè sempre ens agrada saber, sobretot a la gent de determinades zones concretes, per exemple, aquí a la Garrotxa, ens agradaria saber si continuem sent una comarca tan solidària com havíem estat anys enrere, o no, perquè, és clar, tu pots fer la teva aportació, però si després no saps exactament què hem aconseguit entre tots, genera com una mica de frustració, no? Estem tips de reclamar-ho, Joel, i ho hem comentat fora de micro, i és una batalla, no dic perduda, però de moment està encallada. I realment necessitaríem aquestes dades. I per això, i en part, bona part per això, durant anys i panys, el gran recapte s'ha gestionat exclusivament des de la Garrotxa, a la part comarcal, amb les entitats d'aquí, Consorci, Càritas, Creu Roja i alguna altra col·laboració espontània. Per què? Perquè teníem la possibilitat de dir, sabem què fem, d'on venim, sabem què fèiem, sabem què hem fet. I podíem comparar, i això era una dada que era important donar i era de resposta agraïda, i a la vegada era motivadora, perquè podies tenir doncs, arguments per dir doncs, anem bé o anem tan bé. Ara no ho tenim, perquè les coses s'han complicat. El Banc d'Aliments fa el que pot. El Banc d'Aliments és un grup de voluntaris, és un grup de persones, la majoria són grans, també perquè han de disposar de temps, i inverteixen el seu esforç i el seu temps i el seu saber, i els hi hem d'agrair, però en aquest passant ens sembla que no ho fan bé, els hi hem dit, i reiteradament no ens en sortim. Com ho veieu? Bé, home, jo crec que és una cosa molt positiva. Fins i tot, ahir, no sé si vora el 30 minuts, que explicava que molt excedent d'aliments va al Banc d'Aliments. Sí, i això és, per tant, també fan una funció, diguem, fins sí. i tot positiva. Aquesta és molt important, aquesta de la reutilització, el reaprofitament que diuen ells, això és molt important. Sí. I és una manera també de que tinguin certes persones que tenen dificultats per entrar, bueno, el fruita fresca, té vitamines, etc. Per tant, crec que és important. Jo aquest any, per exemple, a Besalú, no s'ha fet recapte, no sé per què, però allà on vaig jo no és això. I l'altre dia, per exemple, jo vaig arribar tard, vaig anar a Figueres amb una qüestió, vaig entrar en una gran superfície de Figueres, quan vaig entrar estaven fent el recapte i quan vaig sortir ja no hi era. No sé si això és lo normal i tal. Em dono la impressió de que hi ha una certa fatiga, un cert desànim també de que potser moltes vegades han d'anar molt al darrere de les persones o el que sigui. Crec que això, jo crec que hi ha de ser-hi aquest paper. Per damunt de tot hem de donar drets, hi ha d'haver-hi treball, allò que la millor política social és el treball, que deia la Dolors Bassa, etc. Però crec que és una bona opció i crec que hi hauríem de creure més i potser no tant un dia a l'any, sinó més continuadament. Jo crec que i sobretot també té un efecte que jo crec que fins i tot social, en el sentit de que ajuda al voluntariat, i les persones també, si tenim temps i ens sentim útils, això també doncs, ens va. Per tant, hi ha un conjunt de coses que coincideixen aquí i crec que la valoració és positiva.
Joan. Bueno, jo lluar aquesta feina, vull dir, tot aquest, aquest recap d'aliments que es fa per ajudar la gent que ho necessita, doncs és més que lluable. Ara, esclar, fruit una mica d'aquesta bona part de migració que ve sense recursos i que llavors allò que la societat no li pot donar, que és una feina, un habitatge, s'ha de resoldre per la via de la caritat. I a mi m'agradaria que en comptes de la via de la caritat, que és molt lloable i que gràcies que ho facin i que és una feina excel·lent, diguin, no, és que aquesta gent, tots tenen feina, es guanyen la vida, tenen un habitatge social i no els ha d'ajudar ningú perquè ja són ells els que es guanyen la vida. I penso que hauríem de buscar no el model de la caritat, que està molt bé mentre sigui necessari, però que el model vol dir, no, és que no cal això, perquè la gent ja té els recursos per guanyar-se la vida. I això segon és el que no hi ha, i llavors doncs, bueno, hi ha aquestes entitats doncs, que fan el que poden per ajudar a qui poden, i això és molt lloable, però jo voldria el segon model, és a dir, que la persona que és, no, és que no l'hem d'ajudar, ja té feina, ja treballa, ja guanya la vida, la família ja estan allotjats, ja, i aquest segon model és el que no acabem de saber resoldre. I aquest model, encara que sembli que no, o no es, tingui més visibilitat aquest model que propugnes tu, t'ho juro que és el model que defensem les entitats socials i treballem insistentment. Puc parlar amb objectivitat des de Càritas. Aquest any hem col·locat 30, 40, 50 persones en el món laboral. Per exemple, en un projecte que es diu... no me'n ve el nom. Bueno, un projecte que hem tret persones del pou de la misèria parlant en plata, per donar-los una capacitació laboral i col·locar-los en empreses i en espais laborals ordinaris. T'ho juro que això és a la línia preferent. El que passa és que, mentrestant, no podem obviar que mentre fas la formació has de viure, i has de respirar, i has de menjar, i mentrestant hem de tirar en paral·lel les dues línies. O sigui, el món no el podem aturar i començar de nou i començar-ho a fer bé. Hem de, sobre la marxa hem de reconvertir, diguéssim, el dia a dia com podem. No? Per tant, el gran recapte és el gran recapte. Les aportacions que es fan en aquesta línia són necessàries i imprescindibles, com igual que hem de respirar. No? I mentrestant, incidir en aquesta línia de formació que és bàsica i imprescindible. Parlaves del preteller? El preteller, sí, perdona, perquè jo, és que em faig gran, ja sé que em faig gran, però... I com que em consolo... El cas d'en Joel, eh? No, és que... A mi tampoc em venia al cap i la veritat és que volia que es digués el nom, perquè és un nom que va quedar molt, el del preteller. Tinc un mes temps per pensar, tu, mentre tu parlaves. Sí, també és veritat. Doncs consolem, perquè quan trobo gent de la meva edat tots es passen més o menys igual, dius, bueno, doncs ja, això és un mal general i jo de mal de molts, no? Bé, doncs aquesta línia puc posar-la amb el foc, que és la línia que treballem les entitats, i Creu Roja ho fa igual, i el Consorci de Social ho intenta també i ho fa. Per tant, el que passa és que aquest discurs no es veu tant, no? I es valora menys, i emocionalment també estem molt més, se li té molta menys estima des de l'opinió social, perquè la gent vol veure coses, diguéssim, que li toquin l'ànima. I jo recordo, per exemple, una persona que és col·laboradora econòmica, que li costa fer-nos una aportació a un projecte, perquè diu, és que això on va? En canvi, vol veure que li digues, aquesta persona té aquesta necessitat, té aquest problema, i li veu veure la cara i vol veure què li dones. I què li dones vol dir un productes, en productes, no? Costa canviar això, costa molt. Sí, això també és un cas de que hi ha un cert descrèdit de totes les organitzacions, tant polítiques, socials, etc, etc. I crec que també hauríem de ser una mica més... Jo crec que fer un esforç i una feinada brutal, però en veritat és com un iceberg, només apareix una petita part. I una de les coses que jo coincidim moltes vegades amb el vostre representant a Catalunya, el Roig, crec que es diu. Bueno, jo del Banc d'Aliments no en soc, però ell és el president. De Càritas. I una de les coses que posa molt èmfasi fa dos anys és el tema de la pobresa infantil, que no baixa ni a Catalunya ni a les comarques. En aquest sentit, doncs, Banc d'Aliments és molt útil, temes de l'escolarització, que sigui gratuïta com més despillo, i crec, per tant, crec que la feina que es fa des del Banc d'Aliments, Càritas, etc, doncs no hauria d'existir, perquè voldria dir que la societat funciona més bé, però com a element d'últim recurs crec que ajuda molt.
Què passaria a la nostra societat si no fos per entitats com Càritas? Perquè, déu-n'hi-do, el panorama tal com està. Per cert, esteu preparats per veure aigua regenerada? Jo no. Joan Coromiola. No, aquí hem parlat abans amb el predebat. A veure, per què diem això? Perquè Agbar ha defensat, ha fet aquest cap de setmana a S'Agaró que l'aigua regenerada és la solució per garantir el subministrament i fer front a aquesta sequera. De fet, a S'Agaró han sortit coses interessants aquest cap de setmana en matèria econòmica. Joan? No, jo ja entenc que si no hi ha aigua de pluja, que és el problema que tenim ara, que no hi ha aigua de pluja, que jo entenc que és la bona, ens hem d'espavilar. Hi ha les desalaradores, i el reciclatge de l'aigua, i etcètera, etcètera. Clar, a mi aquesta aigua em fa por com a aigua de boca. És a dir, tot i que alguns llocs, heu comentat, al Marroc, fins a la que Espanya també, es ven aigua embotellada que diuen que és regenerada, i no, a mi pràcticament no em fa gràcia. Ara bé, aquesta aigua regenerada, canalitzada cap al rec de l'agricultura, cap als camps de golf, cap a la construcció, que no necessita una aigua pura, per a la neteja viària, etcètera, etcètera, jo sí que ho trobo molt bé, perquè sap, tota aquesta gent que ara gasta, o totes aquestes institucions que ara gasten aigua de pluja, podrien gastar aquesta aigua, i deixar l'aigua de pluja com a aigua domèstica i com a aigua de boca, i que no l'haguem de comprar. Deu ser una mica complicat de posar-ho en marxa perquè, esclar, que hi ha una doble xarxa d'aigua de pluja i d'aigua, és una mica, deu ser molt car de posar-ho en marxa, però en tot cas la idea aquesta, canalitzar d'aquesta aigua cap allà on s'ha de canalitzar, jo la trobo molt bona. I sobretot és que la falta d'aigua vol dir que has de buscar recursos per trobar-la allà on no hi és. Ara, jo això, hi estaria molt d'acord, sempre i quan es destinés a una sèrie d'usos i en canvi a cas tingués amb l'aigua que tenim a Olot ara, que la pots veure tranquil·lament i que és de pou, o és de manantial, o és de lo que sigui. Només és fer aquesta observació. Carles. Sí, bé, això em penso que passarà per sobre dels nostres gustos i les nostres preferències i els nostres criteris, perquè estem davant d'un canvi tan gran que no sé si serà irreversible, però que hi anem anant, i bueno, ja hi som, i que el paradigma és un altre, i que la necessitat de l'aigua és imperiosa, per tant sortirà d'on hagi de sortir, i que ens haurem d'adaptar, i que potser inconscientment ni ho sabrem, que la percebem i que la bevem, inclús la utilitzem en tota normalitat sense ser-ne conscients. A mi em preocupa una cosa, com hem arribat a aquesta necessitat ara tan imperiosa de cop i volta, perquè això estem parlant d'aquests tres últims anys que tenim manca de pluja, diuen els meteoròlegs. No sé, tanta tecnologia que tenim en el món i tants experts i tants polítics i tants homes savis i dones sàvies, no hem sigut capaços de preveure un mal que ens venia a sobre, que ja el teníem a tocar i que ja devia despuntar, perquè tampoc no devia començar d'avui per demà, ja devia haver indicis. I dius, quina falta de previsió que tenim els humans, no? Que anem a buscar el rendiment màxim, la part mediàtica més propera, més sensible, i obviem, diguéssim, la previsió de que veiem què ens passarà d'aquí a poquet, quan ens hi trobem ja trobarem solucions. Són burros, els humans. Bueno, més que burros, jo crec que en molts aspectes són limitats. La primera pregunta, beuré aigua tractada? Home, jo entenc que hi ha tecnologia, hi ha una garantia pública, etcètera, etcètera, per tant, quan l'utilitzem com a aigua de boca, hi haurà d'haver-hi, si hi ha aquests condicionants, doncs ens l'haurem de veure. El que sí que està molt clar és que en aquests moments l'aigua és el petroli de feia X temps, i per tant, probablement, fins i tot ens acabarem matant per l'aigua i m'agradaria no tenir raó. Però sí que en aquests moments la situació és desesperada, per tant, 30 mesos sense pluja, els cicles atmosfèrics són diferents, i nosaltres, per exemple, l'espai meteorològic, les temperatures les claven gairebé sempre, però la pluja canvia. És el que ens estem trobant en aquests moments. És molt complicat, us puc dir que ens explicaven la setmana passada l'acció climàtica en el Parlament la setmana passada, que la previsió dels tres propers mesos, per tant, desembre, gener i febrer, és que no plogui.
per tant, que es mantingui la situació. Per tant, encara, llavors també diuen, però això també tot és opinable, on ens deien, escolteu, és que la sequera no s'acaba mai, ni a l'hivern ni a l'estiu. Bueno, doncs, escolta, va caure un diluvi sobre Montserrat, era primers de juny, que gairebé era final de primavera, principi d'estiu, i el temporal Glòria va caure en ple mes de gener. Per tant, és previsible o no és previsible? Però què passa els pronòstics, a els pronòstics a curt i a mig termini, la tecnologia i el saber humà més o menys ho clava. Però què passarà d'aquí un any? Això és molt difícil. Niños, niñas, etc, etc. Però la situació en aquests moments és extraordinàriament preocupant. Pensem que a través de les desaladores ja s'ha donat aigua a tot Catalunya l'equivalent a dos pantans de sau. Per tant, vull dir, la cosa ja funciona, s'estan fent, però en aquests moments ens està... Com que ara la sequera s'allarga, les desaladores noves encara no funcionen i com a mínim triguen un any a fer-nes, per tant, tindrem un 2024, si no plou, molt i molt complicat. El conseller Mascort deia en una entrevista, que si no el recordo malament, avui públic diria que és La Vanguardia, si no vaig desencaminat, comentava que una altra possible solució seria i aportar l'aigua que necessita Barcelona en vaixell des de Tarragona. Sí, de l'Ebre. Sí, com que plou a Galícia i a Cantàbria, aquí no hi ha problema. El problema és que no plou allà on ha de ploure, el Garrotxa i el Ripollès. Si mirem en un mapa on hi ha més sequera, curiosament, és Garrotxa, Ripollès i una part de l'Empordà. I per això de l'Ebre és l'únic problema. Pensem que també volia portar aigua del Roine. Vull dir que... Sí, i aquest projecte es va descartar, que hi havia Pere Macias a darrere i tal. A l'Ebre tampoc hi ha massa aigua. I resulta que, a més, el delta de l'Ebre es va fent cada vegada més petit perquè el mar se'l menja, perquè no hi venen els residus, la sorra, les pedres que venien sempre quan no hi havia pantans, etcètera, etcètera, no? I, per tant, recordeu que era molta polèmica quan es va voler traspassar aigua de l'Ebre, em sembla que era cap a València. Almeria. I ara què direm? Que sí, perquè s'ha de portar a Barcelona. És a dir, és un tema una mica complicat, eh? I a més que les desaladores, a la llarga haurà de ser la solució i fer-les anant a la mesura que es necessiti aigua, que encara l'aigua de mar, tot i que també hi aboquem de tot, gràcies a Déu al mar, doncs encara penso que és el que ofereix una mica més garanties, i veurem què dona lo de la aigua regenerada. Però bé, tenim una sequera i l'haurem d'entomar com puguem. I haurem de veure si la població respecta o no les mesures que hi puguin haver-hi a partir d'ara. Hem d'anar tancant, doncs queda més temps, però m'agradaria que anéssim momentàniament cap a Girona, perquè l'alcalde, Lluc Salellas, ha fet una iniciativa que consisteix en reunir els ciutadans al seu propi despatx perquè li posin deures. Ara estem veient el titular de l'Agència Catalana de Notícies. És una conversa de tu a tu amb Lluc Salellas, que ell diu que la proximitat li permet conèixer millor les necessitats dels ciutadans, Carles. Bé, és una idea, una iniciativa bonica, no? És una iniciativa que simpàtica, la trobo inclús de per felicitar-lo per aquest gest, no? Trobo que també era dir-ho, li trobo a faltar un punt de realisme, diguéssim, no? A veure, em sembla molt bé escoltar la gent, que és la idea de fons d'aquesta actitud i d'aquest comportament, però hi ha mitjans d'escoltar la gent que són més pragmàtics i són més realistes. Però jo ara em poso un cas hipotètic que tingui 100, 200, 300 persones que vulguin parlar amb l'alcalde i que vulguin fer cua per parlar amb l'alcalde, això es converteix en un diàleg inviable. Primer. Segon, hem de tenir en compte que la majoria de la gent que vol parlar amb l'alcalde vol parlar dels seus problemets. No? I això, llavors entrem en la casuística del realisme del dia a dia. O sigui, justament en aquesta notícia, que em penso que jo també l'he tingut accés, he llegit que la senyora tal, de no sé quina edat, va explicar-li que no, els llums del seu carrer no van no sé què. Que ja és important, això. Però, esclar, si jo li vaig explicar que a mi m'agradaria que em fessin el carrer més ample i que les voreres fossin no sé què, i l'altre li va explicar... I a més, com que ho he explicat, espero que ho faci, perquè espero que ho faci, això es converteix potencialment en un problema. No sé si té límit de temps per intervenció.
Perquè, esclar, si no s'hi pot passar fins demà, perquè hi ha gent que té tot el dia. No? No, jo penso que a la llarga acabarà substituint aquest mètode, que tal com diu en Carles, és poc realista, per reunions amb les associacions de veïns. Jo penso que si, en comptes de parlar amb la Maria, la Pepeta, la Carmeta o el senyor Josep, es programés, per dir una cosa, una reunió al mes amb una associació, amb l'altra, amb l'altra, amb l'altra, que l'associació ja es preparés el que li hem de dir a l'alcalde, i que us que li fessin arribar abans per ell. Llavors jo penso que això seria molt més eficient, no es parlarien tant dels problemes personals de la senyora Maria o del senyor Pepet, sinó que es parlaria una mica dels problemes generals de barri, i em penso que seria una manera de fer més operativa. Clar, que no hi és jove, acaba d'arribar i potser ha volgut agafar un sistema que és poc viable, però bueno, jo penso que el tema del contacte dels alcaldes amb els ciutadans és bàsic. I penso que les associacions de veïns és el millor mètode, el millor sistema, perquè l'alcalde entri en contacte amb aquell barri, amb aquell grup de cases o el que sigui, per mirar de resoldre la mesura que es puguin els problemes de cada zona de Girona, o d'Olot o d'allà on sigui. Bueno, que un alcalde dialogui amb els veïns és el mínim que ha de fer. Ara jo posaria en qüestió el despatx, no? Precisament la política ens diu, un polític bo ha de sortir del despatx i ha de tocar el carrer. Per exemple, jo recordo fa molts anys que tenia un familiar que treballava a peu de carrer a Girona, i en Nadal els hi anava un cop a la setmana, que us arriba el material, us arriba, etc, etc, que es coneix sobre el terreny, parlar amb la gent. Bueno, i sobretot jo crec que en un despatx la gent pot dir que m'ha rebut i tot plegat, però falta espontaneïtat. Per tant, no sé, jo crec que això durarà poquet. I conec el Lluc i no entenc exactament què vol fer amb això. Vull dir, suposo que donar personalitat a la gent perquè va al despatx d'això, però serà el despatx és fosc, però, en fi. Però bueno, és igual, deixeu-ho estar. Crec que s'ha de dialogar amb els veïns, en el carrer i en el lloc on realment es produeixen les coses. Bartomeu Compte Joan Corminola, gràcies. A vosaltres. Ho deixem aquí. Carles Oller, moltíssimes gràcies també per acompanyar-nos. Avui hem tingut temps de parlar de diverses coses i, escolta, totes elles molt interessants. Us espero d'aquí unes setmanes, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí i tornem demà a la mateixa hora aquí a Olot Televisió i també a Ràdio Olot, el des d'aquí.